Bona nit. Ahir es va celebrar la reunió en què la Diputació de Barcelona otorga ajudes econòmiques i tècniques als ajuntaments del Vallès Oriental. Aquesta vegada aniran destinades a serveis socials i despesa corrent dels consistoris. També us explicarem que Cardedeu és un dels pocs municipis del Vallès que ha augmentat en població. Concretament, ho ha fet un 1,35% respecte al 2014. I reviurem els Tres Tombs per la vila de Cardedeu, on van acudir desenes de cavalls i altres animals per ser beneïts en honor de Sant Antoni Abat. De tot això i molt més en parlarem a l'informatiu d'avui. Comencem. La Diputació de Barcelona continua desplegant les mesures de suport econòmic i tècnic que tindran els ajuntaments de la demarcació fins al 2019. Ahir es va presentar al Vallès Oriental les ajudes que aniran destinades a cobrir necessitats de serveis socials i despesa corrent del consistoris. El pla té una dotació de gairebé 60 milions d'euros. Cardedeu és un dels pocs municipis del Vallès Oriental que continua creixent en població, en un context d'estancament. El 2014 hi havia una població de 17.700 persones i el 2015 s'ha tancat amb gairebé 18.000, el que representa un augment de l'1,35%. Anem fins a casa de la Mireia i en Gerard, que van tenir bessons l'any passat. Es diuen Marina i Joan, són bessons i van néixer el 28 de setembre del 2015, any que Cardedeu ha experimentat un creixement de població de l'1,35% respecte al 2014, segons les dades oficials del padró municipal. Jo crec que ens vam decidir tenir en Joan i la Marina, que no sabíem que érem dos, més que res perquè en teníem ganes i ja molts amics en tenien i sempre ho havíem volgut ser pares i mira, al final ens vam decidir. Es creu que l'augment de la població és un efecte de l'arribada de persones en edat de tenir fills i pel fet que Cardedeu és un bon lloc per tenir criatures. Perquè jo crec que molta gent busca la tranquil·litat d'un poble, a l'escola, a peu o en bici, i no haver de suportar no sé quants cotxes i això, jo crec que això té un preu i que molta gent a l'hora de tenir els fills és el moment que fa el pensament de... ja que potser d'agafar un pis més gran o alguna història així, doncs hi em moc i busco un altre lloc amb més qualitat de vida. La població al Vallès Oriental va créixer l'any passat de manera tímida, concretament un 0,14%. Juntament amb Cardedeu, les Franqueses i Parets són els municipis de més de 15.000 habitants que han mantingut un creixement remarcable en un context d'estancament de comarca en 400.000 persones. Ja fa temps que els americans van apostar per una construcció industrialitzada en sec. L'objectiu és reduir costos, energia, temps i garantir un confort tèrmic màxim. A Cardedeu s'està construint una casa d'aquestes característiques. Veiem-ho. Aquesta estructura s'ha fabricat en 8 hores i s'ha muntat en 9 dies i 4 persones. És l'anomenada construcció industrialitzada que juga amb dos factors: rapidesa constructiva i aplicació molt ràpida de materials de qualitat. En el moment que veiem que el totxo se'ns dispara, que la casa doncs, no podem assolir-la, que comencem a buscar altres opcions. Amb una tradicional construcció, parlem, tenim un 20% de materials, de cost de materials i un 80% de mà d'obra. Aquí és a l'inversa. Aquí tenim un 80% de materials i un 20% de mà d'obra. El que a la vegada representa un 85% menys de consum que una casa tradicional. Nosaltres tenim consums de 34 quilowatts i això és simplement que ficar les capes que necessitem per assolir aquest tipus A. Una tipus A feta a Cardedeu, doncs Cardedeu està en una zona C2, climàticament parlant,
cada zona climàtica requereix uns aïllaments específics per aconseguir sempre la classe A. La classe A el que ens permet és tindre un estalvi energètic d'un 80% en base a una tradicional i també doncs, que podem assolir casa passiva que encara consumeix molt menys. Tota Europa va dirigida cap a l'estalvi energètic i la construcció en sec. I és que a partir del 2020 totes les vivendes particulars que es construeixin a Espanya hauran de ser de consum energètic gairebé zero. Diumenge passat es va celebrar el tradicional Tres Tombs per la Vila de Cardedeu en honor a Sant Antoni Abat. Desenes de cavalls i altres animals van omplir la plaça de l'església perquè el mossèn els beneís. Pues em sembla que és una festa molt maca i amb una jornada de sol com avui crec que és una alegria per tot el poble poder trobar doncs, l'al·licient aquest de venir aquí i veure tot la desfilada que fan cada any, que és molt agradable. Bé, doncs és molt bonic i bueno, una festa molt animada. Amb la meva gossa i a veure si la beneeixen. La música. A vegades es posen una mica nerviosos amb els tambors. Els tambors, perquè s'espanten els cavalls. Un tradicional dia festiu que permet rememorar els antics mitjans de transport. Fins a finals d'any són molts els municipis que celebren festes relacionades amb les tasques de camp i els animals de càrrega. I ara fem una visita al Museu Arxiu Tomàs Balvei per veure l'exposició de curiositats farmacèutiques, on s'exposen estris i medicaments d'Alfons Balvei que es podien trobar a les farmàcies a finals del segle XIX i a principis del XX. Alguns d'ells han perdurat fins a l'actualitat. Són curiositats farmacèutiques originals de finals del segle XIX i principis del XX. Tots ells exposats al Museu Tomàs Balvei de Cardedeu en el marc de la Farmàcia Rural Balvei, que precisament és una de les més antigues i completes conservades a Europa. El que hem intentat és explicar algunes fórmules magistrals d'aquelles que es feien servir abans i que evidentment s'elaboraven en els laboratoris, allà darrere la robotiga de la farmàcia. Intentem ensenyar i explicar és amb quins estris i aparells es dispensaven. Entre tots ells, l'aigua del Carme és un dels productes que pot generar més curiositat. I és que a alguns els costava diferenciar entre el bon i el mal ús dels medicaments. Hi ha uns col·lectius, a vegades doncs, els col·lectius religiosos, etc., que podien beure amb excés l'aigua del Carme i hi havia fins i tot alcoholisme derivat d'aquest producte. L'exposició vol explicar el que hi havia abans, però també el que hi ha ara. Per això, en les properes setmanes incorporaran medicaments actuals per comparar els productes que tenen la mateixa funció. Tot plegat produït per la xarxa de museus i farmàcia amb la col·laboració de la Fundació Concòrdia Farmacèutica. I continuem amb l'àmbit cultural, ara per parlar de música. I és que el cicle musical Tastautors va començar divendres passat la seva 12a edició. Un centenar de persones es van apropar fins a la Sala Sarau per gaudir del doble concert de l'Idé Sans i Vercel. El Tastautors va tornar a complir amb una de les seves premisses, donar a conèixer grups nous d'arreu de Catalunya. En aquesta ocasió, la sorpresa va venir de la Vall d'Aran, cantant en occità a l'Idé Sans. Ben pocs entenien el que explicaven les cançons, però mica en mica va desvetllar el significat de les lletres. Divendres ens va presentar el seu primer disc, Et Paradis ei en tu, el paradís que hi ha en tu. 12 composicions pròpies que busquen el paradís, les llums i les foscors que s'amaguen a l'interior de les persones. Amb ritmes com la rumba, el reggae i el soul, va animar la gent que van aplaudir fins que l'artista va fer bisos. I de la Vall d'Aran vam anar directes al País Valencià.
Vercel ja va venir a Cardedeu el mes d'octubre en aquell concert d'homenatge a Ovidi Montllor. Ara el grup del COI venia preparat per a mostrar les cançons del disc Arguilaga. En format trio ens va presentar les cançons d'aquest disc on el gran protagonista és el foc, un disc amb veu pròpia on s'ajunten la cançó, l'arrel i la modernitat. A través de la cançó d'autor, el rock, el pop i el folk ens expressa emocions i la seva visió de la societat. Els concerts seguiran aquesta setmana i ho faran de la mà del grup granollerí Setembre i de l'espectacle Ovidi al cul. Doncs nosaltres posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou capítol de Batalletes de l'any 1996, on veureu com treballaven els voluntaris de Ràdio Televisió Cardedeu aleshores. I no canvieu el canal, perquè després podreu veure un Jo vull ser en el món del judo. Més informació en directe el proper dilluns a 2:15 de 10 del vespre. Molt bona nit i bon cap de setmana.